NTT Data estrenem oficina a Barcelona. Perquè si hi ha una ciutat que ens inspira és Barcelona. Bé, també Tòquio, Londres, Nova York o São Paulo. I és que en una ciutat amb 1.636.732 habitants... benvinguda, Paula. Doncs això, hi ha molt de futur i molt talent. I és que a NTT Data creiem en les empreses i en els emprenedors. I també en la passió, la innovació, el compromís, la tecnologia, el blockchain, la intel·ligència artificial, les energies sostenibles, l'internet de les coses. Així és com NTT Data s'ha convertit en un exemple de transformació amb la vista posada en el futur. Perquè les gairebé 4.000 persones que treballen a la nostra oficina saben que per tocar el cel s'ha de fer pinya. I que la línia més curta entre dos punts és la diagonal. Per això les nostres noves oficines són com Barcelona. Obertes, modernes, dinàmiques, acollidores, sostenibles. No nostres, però també open to anyone. Amb espais per inspirar, crear, divertir-se i també per treballar de valent. Perquè a NTT Data som una consultora tecnològica que ajuda a transformar empreses anticipant-nos el futur. Segurament per això les nostres noves oficines són una mica més que unes oficines. Són un homenatge i un impuls de futur per la ciutat que ens inspira i ens ajuda a continuar avançant. NTT Data. Estrenem nova seu a Barcelona. Estimem Barcelona.